Tenim Paul McGrath, que ha fet marca personal. No sé si esperaves una mica més. Quines impressions? Bueno, estic molt content per fer marca personal, però volia més. Volia fer un sub-40 i així estar per la lluita per el bronze, la plata, oi, fins tot la... Però bueno, ha sigut molt difícil, no m'he trobat molt bé, però bueno, estic content. I bueno, a veure, ara dues o tres setmanes tinc el sub-23 a Santander i bueno, estaré entrenant. Europeu? No ho sé, la llista crec que el faran dues o tres setmanes. Tinc molta il·lusió per anar, però bueno, si això és el seleccionador que ho decideix, i bueno, estaré entrenant per si el seleccionador em selecciona per anar a l'europeu, i si no, doncs l'any que ve a lluitar per al Mundial. Pues a intentar-ho, i sort, enhorabona per la marca personal i molta sort. Moltes gràcies.